El punt just on comença la bifurcació. Soc mare d'un bombonet de 14 anys amb discapacitat. No fa gaire vaig llegir un text sobre les mares de fills amb discapacitat. Directe, plasmat a carn viva. Llegir-ho m'ha fet recordar que moltes vegades em vaig sentir com el punt just on comença una bifurcació. Parada, gairebé sense alè, preguntant-me què havia de fer, què havia de sentir, una vegada i una altra. Vaja, que no sabia quina era la manera com havia d'enfocar els meus pensaments com a mare del Marc i com a conseqüència els sentiments que se'n desprendrien. Sabia que un dels camins em provocava ràbia, tristesa i impotència. Feia que em sentís incompresa, petita, desgraciada, perquè era una sendera trista, plena d'allò que no vaig tenir, d'abandó, de patiment, d'injustícia, d'esgotament, de les preguntes que no tenen resposta. Havia començat a caminar per ella moltes vegades per frenar en sec, assecar-me les llàgrimes, girar-me i fugir cap al punt just on començava la bifurcació. L'altre camí requeria molt més esforç per part meva, tot i que sabia que era un trajecte que em feia sentir molt millor, perquè m'hi guiava per la intuïció, trobava la serenitat necessària per sentir l'amor que em portava sense remei cap a l'acceptació, però de vegades distreta i d'altres colpejada fins a sagnar. Em traslladava de nou fins al punt just on començava la bifurcació. Un cop més, parada en aquell punt sense determinar que havia de sentir, de l'única cosa que tenia la certesa és que decidís el que decidís, algú s'entestaria a fer-me pagar les conseqüències dels meus sentiments. Però amb el temps vaig entendre que no calia afanyar-se a resoldre. M'havien pressionat tant i tan cruelment que vaig arribar a pensar que ningú no em comprenia, que era un egoista i fins i tot gairebé em fan creure que era una mala mare. I no ho som de males mares. Em vaig asseure braçolant el meu fill entre els meus braços. Sí, al punt just on començava la bifurcació. Vaig centrar els meus sentits en ell, tots. Vaig lluitar per fer callar totes les veus, els sorolls i les agressions externes. Vaig procurar ofegar el vendaval de pensaments que recorria la meva ànima a tanta velocitat que feien mal. I allà asseguda, tancada amb una bombolla mental amb el Marc, vaig començar a construir els meus veritables sentiments com a mare d'un nen amb discapacitat. No va ser fàcil. No vam deixar que fos gens fàcil. Però va ser el camí interior més meravellós que he recorregut mai. Gràcies, Marc. Natàlia Tolós Benet.